Bona tarda, benvingudes, benvinguts. Avui comencem una aventura. No sabem si això tindrà continuïtat, si això, diguem-ne, enganxarà, no ho sabem, però en tot cas, el que podeu estar segurs és que des de l'àrea de prehistòria, història antiga i arqueologia de la secció històrico-arqueològica s'hi ha posat molta il·lusió. I això sempre és important. Aquesta aventura és sobre una disciplina que sempre ha tingut molt de predicament a Catalunya. Perquè tot el que és prehistòria i arqueologia hi ha hagut molt d'interès, sempre hi ha hagut aquest interès. D'altra banda, a banda dels que sou aquí presencialment, en tenim força persones connectades, cosa que també suposa, doncs, una alegria. Bé, si hi ha unes disciplines dintre d'això que anomenem les humanitats que tinguin una relació que les potencia amb les disciplines de les ciències exactes, evidentment, són les nostres. Per què? Perquè sense les analítiques, sense tot el que ens aporta, diguem-ne, l'antropologia i els estudis paleogenètics. Sense això, ja podem anar excavant, ja podem anar picant pedra, però no avancem. I, en canvi, això ens ha fet donar un salt endavant molt gran. Ja des de fa molts anys hi havia la qüestió del carboni, del radi carboni 14. Això ja va ser un pas realment important per a la datació, però és que aquests últims anys això està absolutament, en fi, avançant unes passes. Tal. No parlem ja de la intel·ligència artificial, perquè això ja gairebé es converteix en una mena de ritornello en què tots anem parlant del mateix, però estic segur que això ens portarà sorpreses també, que es podran aplicar aquí. Jo agraeixo moltíssim a les persones que han volgut estar aquí amb nosaltres, a la doctora Vanessa Villalba, al doctor Narcís Soler, al doctor Jaume Bertran Petit. Moltíssim, diguem-ne, que hàgiu acceptat de fer-nos aquesta presentació que ens fareu de cada un d'aquests aspectes i a veure si tenim sort i podem fer una mica de col·loqui, que és el que té gràcia després d'aprendre coses noves, que és el que veríem a fer aquí. Almenys jo tinc una edat ja que si no aprenc alguna cosa nova, la veritat és que ja no m'interessa. Narcís, quan vulguis. Moltes gràcies. Bé, doncs, benvinguts al primer seminari d'arqueologia, dels dimarts d'arqueologia de l'Institut d'Estudis Catalans. L'origen, la naturalesa i l'evolució de les poblacions prehistòriques ha despertat interès sempre. En elles veiem, en aquestes poblacions, veiem els nostres avantpassats més remots, anteriors, aquell poblament que ens explicaven quan jo anava a l'escola, que els íbers venien del sud, els celtes baixaven del nord, es fusionaven amb els celtíbers. Això era ja durant la protohistòria, durant el començament de la història. Abans, de les coses que havien passat abans, no ens n'explicaven res. Durant molt de temps, a Catalunya vam creure que la població més antiga varen ser els homes de Neandertal. No va ser fins als anys 70 del segle passat que es va poder demostrar que en realitat Catalunya, igual que la resta de la península ibèrica i gran part d'Europa, havia estat poblada durant el Paleolític inferior. Encara que sí que és veritat, potser ja des de fa un milió d'anys, o més, segur, vaja, que de més d'un milió d'anys, però que aquesta gent no havien deixat restes biològiques seves en lloc més que la cauna de l'Aragó de Taltaull al Rosselló. No n'hi ha més. L'arqueologia ens diu que l'home anatòmicament modern, l'home que és com nosaltres, l'Homo sapiens, va arribar ja a Catalunya fa més de 40.000 anys. No deixa de ser paradoxal avui dia, perquè a mi em sembla que dona una mica idea de l'estat de les coses, el fet que la mandíbula de Banyoles, que durant molt de temps va ser l'únic fòssil neandertalià de Catalunya,
avui dia es considera que és un home anatòmicament modern. I seria, en aquest cas, el més antic. A mi m'agradaria que la genètica, una de les seves aportacions, fos aclarir d'una vegada per sempre, si això fos possible en prehistòria, i poguéssim saber si la mandíbula de Banyoles o és un neandertalià o és un home anatòmicament modern. Un cop l'Homo sapiens ha estat l'únic poblador d'Europa, desapareguts els neandertals, cada vegada que es constatava un canvi important en la cultura, en la seva cultura material o en la seva simbologia, els prehistoriadors pensaven en la possibilitat d'una arribada de nous pobladors, generalment sense gaire o cap evidència paleoantropològica. Seguien en això una llarga tradició de difusionisme que havia fet anar amunt i avall tribus perdudes d'Israel, fenicis i egipcis. Així, després d'un primer poblament d'homes sapiens aurinyacians, n'hi hauria hagut un de gravatians, un de solutrians i un de magdalenians, abans de l'arribada de nous pobladors neolítics ja a l'Holocè. Altres prehistoriadors, en canvi, pensaven que calia ser més cautelós, potser, i pensaven més en evolucions in situ. Els gravatians, tota aquesta gent que hem anomenat, els gravatians, ara fa uns 30.000 anys, a partir d'ara fa uns 30.000 anys, són els primers que han deixat un registre fòssil una mica considerable que es pot prendre en consideració. Els aurinyacians no tenim restes, dels gravatians sí que en tenim, probablement perquè també foren els primers que varen enterrar els morts d'una manera sistemàtica. És curiós que ja el doctor Lluís Pericot, fa molts i molts anys, creia que els gravatians havien estat la soca, l'arrel del poblament de la península Ibèrica, perquè per primera vegada hi havia hagut gent suficient per ocupar tot el territori. Avui dia la genètica no va gaire lluny d'això, també. Apunta per aquí. Abans de l'omnipresència de la genètica, la paleoantropologia s'ocupava de l'estudi de les poblacions prehistòriques amb les metodologies que li són pròpies. Les restes d'hominoides, d'homínids i d'hominins més antigues, sempre escasses, sobretot les trobades a l'Àfrica, eren estudiades en tots els seus detalls per a decidir gèneres, espècies, les espècies i també les línies d'evolució, que avui dia sabem que són multilineals. Hi ha diverses línies d'evolució, una de les quals porta l'home modern. Quan l'home sapiens ja es va haver ensenyorit del món i sobretot després de la sedentarització amb el neolític, les restes són molt més abundants. I aleshores l'antropologia, la paleoantropologia física, seguirà aplicant-se a l'estudi de les poblacions i de les seves migracions. Estudiava la variabilitat en els esquelets, generalment sota el punt de vista de les races humanes. Potser molts de vosaltres recordareu les elucubracions que llegíem sobre els cranis braquicèfals i dolicocèfals. Tot això potser és la part que ha envellit més de la paleoantropologia i ha cedit pas a la nova visió que proporciona la genètica. En canvi, els estudis dels esquelets, podem dir, els estudis sobre l'edat, la salut, les diferents malalties que afecten els ossos, tot això és plenament vigent. Encara que la genètica també ha entrat en força en aquest camp, perquè avui dia la genètica, per exemple, permet discriminar més bé que la paleontologia física si aquell esquelet és masculí o femení. La paleontologia física apunta, però la genètica ho pot dir amb seguretat. I també, fins i tot, pot detectar malalties que no estan en l'esquelet, no? Perquè pot estudiar gens de virus i bactèries, dels virus i les bactèries que emmalalteixen els humans. En les últimes dècades, la genètica ha fet avenços extraordinaris en molts camps. També en l'estudi de les antigues poblacions, de la seva evolució i la seva història explicada a través dels canvis genètics. I això és curiós, que la genètica ho va aconseguir sense ocupar-se de fòssils, sinó amb l'estudi de les poblacions actuals que tenen la seva història evolutiva reflexada en els seus gens.
i amb un avantatge. És segur que tots els individus vivents actualment tenim avantpassats, o si no, no seríem aquí. En canvi, els fòssils que estudia la paleoantropologia física, vés a saber si van tenir descendència. Això no... Amb més endavant, tot seguit, la genètica també s'ha ocupat de les restes fòssils des del moment que s'ha aconseguit rescatar material genètic d'aquestes restes. Això ha obert un camp immens que avui dia està en ple procés d'expansió. Tots sabem que el primer que va aconseguir seqüenciar el genoma de l'home de Neandertal, Svante Paabo, va rebre el Premi Nobel de Medicina l'any 2022. No em pertoca a mi, ni tampoc podria parlar d'aquests avenços, ni de l'estat actual de la qüestió. Per això tenim entre nosaltres dos investigadors que es complementen, un de sènior i un de júnior. En primer lloc, en Jaume Bertran Petit, és membre emèrit de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, és membre de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, catedràtic emèrit de Biologia de la Universitat Pompeu Fabra i és un especialista en genòmica de les poblacions humanes. Ha estat fundador de la Unitat de Biologia Evolutiva del Departament de Ciències Experimentals de la Universitat Pompeu Fabra, on ha tingut diferents càrrecs, degà, vicerrector de Política Científica. Ha estat director de l'ICRIA durant molts anys i té molts articles científics i molts també llibres de divulgació. Només esmentarem un d'aquests, Viatge als orígens, una història biològica de l'espècie humana que va rebre el Premi Europeu de Divulgació Científica de l'any 2000. Ell ens parlarà de com és que els gens expliquin la història, de com hem arribat als estats actuals, potser des dels temps remots en què ell era deixeble de Luigi Cavallias Força, que va ser el primer que a través d'indicadors genètics, no a través dels gens, va fer meravelloses síntesis que tots llegíem amb passió sobre els moviments dels gens i de les llengües. I a l'altre costat, la Vanessa Villalba, ella saragossana, estudià a la seva ciutat i després va estudiar la carrera de Biologia a la Universitat de Barcelona. Es doctorà a la Universitat de Saragossa amb una tesi sobre els últims caçadors recol·lectors i els primers agricultors de la península Ibèrica des de l'estudi dels isòtops i de l'antic DNA. Proseguí estudis sobre el mateix tema amb una beca postdoctoral de la Universitat de Saragossa en l'Institut Max Planck d'Antropologia Evolutiva de Leipzig. Ha gaudit d'altres beques postdoctorals i actualment té una Ramón y Cajal que li permetrà continuar la seva recerca, com indica el programa que tenim, en l'Institut de Biologia Evolutiva del Consell Superior d'Investigacions Científiques i la Universitat Pompeu Fabra. Malgrat la seva joventut, ha publicat articles a les més importants revistes científiques, com la revista Nature, Ecology and Evolution, la revista Science, la revista Current Biology. La seva especialitat és precisament analitzar els gens dels fòssils. I ha treballat sobretot en la península Ibèrica. Aquests articles que ell ha publicat han tingut una àmplia repercussió. Jo ho veig en les revistes de divulgació arqueològica que m'arriben i que consulto. I ella ens parlarà de l'estat actual d'aquest tema en la península Ibèrica. Per tant, per començar, donem la paraula a en Jaume Bertran Petit, que té un tema més general. Moltíssimes gràcies, Narcís. Gràcies a tots. Fixeu-vos la idea, quan el Miquel em va proposar de fer aquesta sessió, jo el primer que li vaig dir, no, jo ja estic passat de moda. No? Llavors hem arribat a un consens allò de dir, bueno, estic passat de moda i buscaré la persona que us pot donar la informació que està més candent en aquests moments, que això que us importa, això és el que farà la Vanessa. Llavors, estem molt contents, doncs ella representa en aquests moments dins de l'Institut de Biologia Evolutiva que aquest Institut de Biologia Evolutiva és, o sigui, de moment estem entre aquest edifici i una part del parc de recerca, i això davant del zoològic és el que ens estan construint.
Per tant, quan jo vaig fundar l'Institut de Biologia Evolutiva, vam fer els plànols d'un edifici i 12 anys després comença la construcció. Però bueno, això ho veuran les següents generacions. Però estem molt contents, sobretot perquè la idea essencial d'això és que hi puguin haver-hi aquests recanvis que, amb persones que estiguin realment a la punta, de la recerca amb els temes que ens porten aquí. Per tant, jo el que faré és aquesta idea de per què els gens ens expliquen la història, i serà com una espècie d'introducció. Una introducció per dir-vos, nois, vosaltres éreu els que 20 anys enrere, quan trobàveu un tros d'humà, dèieu, quin cunyàs! Restes humanes en la meva excavació, no? I li fotia una cosa, no? Alguns ho feien, ho sé, perquè en aquella època tenia moltes més relacions amb els arqueòlegs i, per sort, les coses han canviat. Les coses han canviat, fixeu-vos, com deia ara el Narcís, no? El que va l'esforça va ser el que, amb la seva escola, el que ens va començar a fer entendre que els gens explicaven la història. Llavors, això, els de la meva generació, diem-ne, ho vàrem estirar fins que ho vam poder amb les poblacions humanes actuals, i va començar a sorgir el camp del DNA antic. I llavors, en aquests moments, tenim tot un continu de tot això que fa que les possibilitats analítiques siguin enormes. De fet, la idea d'intentar entendre l'evolució i la història de la humanitat, jo personalment vaig fer demografia, després vaig fer antropologia física, anava buscant maneres, però realment eren maneres que no servien per a res. I continuo dient que l'antropologia física, estudiant morfologia, no serveix gaire bé per a res, no? Com deies tu, Narcís, algunes vegades ens diu el sexe, però ens diu molt poques coses. És veritat que per determinades èpoques i per determinats llocs sí que pot portar informació, però en general el que voldria dir és que estudiant els genomes tenim moltes més possibilitats. Aquí només us volia donar una idea de, des d'aquí a l'Institut, doncs continuem fent coses, no? I aquí el que teniu aquí a l'esquerra és un número de treballs de la Societat Catalana de Biologia per commemorar el 150 aniversari de l'origen de l'home de Darwin, i que després ha estat traduït al castellà i després ha estat traduït a l'anglès, i que realment doncs, són temes que des de la biologia segueixen preocupant, que són temes que anem treballant. Per tant, jo us faré una explicació molt ràpida, no del genoma humà, com podem reconstruir el passat i com això ens permet reconstruir la història. Per tant, serà una cosa molt ràpida que espero agafar poc temps, perquè les coses concretes que explicarà la Vanessa us interessaran, sens dubte, molt més. Per tant, fixeu-vos, a on anem? Anem al genoma humà. I del genoma humà, la idea és que descriure la vida i comparar entre espècies o entre individus, la manera que s'havia fet en biologia ara, en zoologia, en botànica, tradicionalment, en aquests moments continua tinguent un interès relatiu, però s'han tornat d'alguna manera molt menys valuoses, perquè mirant el genoma tenim molta més informació. Per què? Perquè els éssers vius, a diferència dels éssers no vius, portem la informació que ens fa com a éssers vius dintre del nostre genoma. És a dir, si voleu vosaltres, un ésser viu és l'única part de l'univers en la qual hi ha una informació del que ha de ser dintre de seu, i això és el que en diem el genoma. Per tant, la idea del genoma és una idea que, en comptes de mirar un humà, miro la informació que ha de fer aquest humà. D'acord? Per tant, fixeu-vos que estem mirant aquest humà segons el llibre d'instruccions. I això, com veureu, ens dona molta força. I ens dona molta força perquè aquest genoma és enorme, és a dir, seria aquesta cadena de DNA. Actualment això ho tenim molt controlat i som capaços d'entendre i de treballar sobre la seqüència d'aquest genoma. Quan jo treballava amb el Cavalli Sforza, teníem de l'ordre de... vam arribar a tenir un centenar
de marcadors en tot el genoma, ara en tenim milions, milions. I veureu que això ens dona una força que mai havia tingut ni cap àrea que intenti entendre l'evolució. Només perquè veieu que aquí tots heu vist que hi havia l'any 2001 va sortir la seqüència primera del genoma humà, però aquest any passat, el 2022, va sortir un altre article que es deia la seqüència completa del genoma humà. És a dir, que és una cosa que hi ha centenars de persones i això ha avançat molt. I per què ha avançat molt? La resposta és molt senzilla, perquè això té implicacions per salut. I com que té implicacions per salut, hi posen tots els diners que facin falta, tant públics com privats, i nosaltres què som? Nosaltres ens beneficiem d'això. És a dir, que si tenim uns arrais que per 60 euros ens miren 2 milions de variants en un genoma, no és perquè descobrim la història ni perquè es faci DNA antic, no. Però fem servir les tecnologies que, per sort, s'ha desenvolupat per tot això. En definitiva, que tot això ens dona una força, unes possibilitats brutals. Només perquè us en recordeu, algú dels cromosomes ja no ho fem servir per res, tenim de l'ordre d'entre 20 i 25 mil gens i de nucleòtids, d'unitats d'informació en el nostre genoma, en tenim sobre aquest ordre de 3 mil milions, 3 per 10 a la 9. I aquest és un número que vull que sempre el tinguem present, perquè aquest número el farem servir i veureu que realment ens importa. Per què? Perquè a diferència del que fèiem quan miràvem l'AB0 i l'RA, que a diferència del que fèiem quan miràvem microsatèl·lits o quan miraven altres, ara ho mirem tot. Ara ho podem mirar tot. Llavors, què vol dir? Que mirant-ho tot tenim una eina i ara us ensenyaré com aquesta eina la podem fer servir. La pregunta és com podem reconstruir el passat en un sistema que evoluciona amb el temps. I ara aquí m'agradaria que veiéssiu que això es pot fer servir per qualsevol sistema. És a dir, la idea és, imagineu-vos un sistema que evoluciona, que canvia amb el temps. Per tant, si moltes vegades la pregunta és, tenim informació del... Si no tenim informació del passat, el que necessitem és, primer, una bona descripció del sistema amb els seus elements. En aquest cas, la seqüència d'un genoma. Segon, habilitat... La possibilitat de comparar aquestes unitats d'una manera objectiva i quantitativa. I tercer, coneixement dels mecanismes de transmissió o perpetuació. Si teniu això, ho podeu fer tot. És a dir, podeu fer aquests dos termes que faré servir ara, tempo i mode. El tempo vol dir cronologies i el mode vol dir la topologia la topologia del procés evolutiu. Fixeu-vos, això ho podeu aplicar al que vulgueu. I ara us ensenyaré alguns exemples molt ràpidament, però no ho podeu aplicar a la morfologia. I aquest és el punt que voldria, com veureu, la morfologia no funciona d'aquesta manera. I, per tant, per això no hem pogut o s'ha hagut de corregir moltíssimes de les coses que coneixíem en evolució en general i concret en evolució humana. Fixeu-vos, en el genoma el que tenim és que podem mesurar les diferències genètiques i tenim molt clar quins són els mecanismes de canvi. Sabem quan val la freqüència de mutació, sabem quina és la força. Per tant, fixeu-vos, el que necessito és mirar-ne dos, comparar-los, dir, mira, aquests dos tenen tanta diferència que això evolutivament correspon a... I aquí podeu donar les unitats que vulgueu, perquè sabem com funciona. Fixeu-vos, alguns exemples que no fan servir això. Aquest gràfic és un gràfic que té molt d'interès en art, que és la gènesi de tots els corrents artístics de principis del segle XX. I aquí el que teniu és que aquest gràfic està molt bé amb unitats de temps, les teniu posades aquí, però, evidentment, les relacions entre elles són les relacions que el senyor Alfred Barr va creure en el seu moment. El segon, aquí teniu, aquí és una filogènia còsmica. En aquest cas, es tracta d'una col·laboració d'una persona que feia taxonomia d'estrelles
I treballant junts vaig dir, és que no s'ha de fer una taxonomia és fer grups. I això per què serveix? S'ha de fer una filogènia. Què vol dir una filogènia? Que tingui una lectura amb unitats de temps, amb evolució. Per tant, aquesta és la primera que es va publicar, ja fa 17, per tant, ja fa 5 anys, i que realment, doncs, aquí el que la idea amb tot això era que es pot fer una evolució de les estrelles de la mateixa manera que es pot fer una evolució de qualsevol procés dels quals coneguem els paràmetres. Aquí teniu el més interessant que hi ha en aquests moments d'arbre filogenètic de totes les llengües indoeuropees i aquí teniu alguns intents fets en arqueologia, que si voleu us els mireu vosaltres, però que jo no penso que vull dir que no en parlaré pas més. La idea, per tant, fixeu-vos, és quantitat de diferència i temps, cap amunt el temps i cap aquí la quantitat de diferència. I llavors aquí podem fer moltes coses, fixeu-vos. Aquest de la dreta és el que dèiem abans, quan jo vaig estudiar, estudiàvem això. Per què? Perquè això era la manera que visualment semblava. Quan hem pogut fer-ho amb anàlisis moleculars, amb anàlisis genètiques, hem vist que la correcta era aquesta. I és una cosa que sabem molt bé. I això s'ha pogut fer actualment amb tota la diversitat de la vida. Aquí teniu un arbre de la vida i només mostrar-vos que tot el que serien els animals i els fongs i les plantes és aquesta mica de branqueta i tot això és la diversitat de la vida sobre la Terra portada bàsicament per bactèries. La idea, com podem fer tot això i com podem mesurar-ho? És a dir, quins problemes concrets ens pot resoldre aquest setting que us he posat ara. Fixeu-vos, molt senzill. Agafeu la seqüència de DNA teva, Miquel, i la meva, i comencem. Tu comences a dir A, C, T, G, T, A, jo vaig mirant la meva i dic si és la mateixa o no, i de tant en tant hi haurà una diferència. Punto. Això, si ho feu amb el ximpanzé, us dona una diferència de l'ordre del 1%. Vale? Cada 100 direm, ei, diferent. Així és de fàcil, doncs vinga, som-hi. Llavors, fixeu-vos, ja sé que això és una cosa molt senzilla, però jo penso que és molt productiva després. Fixeu-vos, hem dit 1%, humans, un 0,5, ho veieu, una mica més de 0,5, perquè hem dit 1,2, i el ximpanzé també 0,6, 6 i 6, 12, és el número que us he ensenyat abans, us en recordeu, no? Aquest 1,2, epa, perdó. 1,24. Vale? Ara faig el mateix amb el goril·la. Fixeu-vos, no és només per mostrar-vos el senzill que arriba a ser això. Amb el goril·la dius, mira, quina és la diferència? Doncs aquí, pom, tant per cent de divergència. Amb l'orangutà, tant per cent de divergència. És a dir, que la llargada d'aquesta branca és el número de diferències que trobem amb dos genomes. Així és de senzill. Vale? Això hi ha molta gent que ho ha aplicat en coses de lingüística, però ara no hi entrarem pas. La idea és que, com que coneixem els paràmetres d'evolució, de canvi en el temps, aquests números que teniu aquí de percentatge de divergència els podem passar a temps en milions d'anys. I això és el que ha donat les idees de dir, ostres, tenim un rellotge molecular de l'evolució. Que si el tenim ben afinat o no, o si les comes han d'anar aquí o allà, és un tema de discussió. Però bàsicament aquest és el concepte. Fixeu-vos que la idea de que els humans i els ximpanzés tenen una separació petita de l'ordre de 6-7 milions d'anys ve d'aquest tipus de dades. Val? I no n'hi ha d'altres, perquè no en tenim. Fixeu-vos, doncs el mateix ho podem fer i ara començo a saltar entre humans. Si tenim aquí tots els entrehumans, en aquest cas, fixeu-vos la diferència amb el ximpanzé era de 1%, aquí la diferència és de 1 per 1.000. Bueno, i ara fem el mateix. Ara, en comptes de fer-ho d'un en un, doncs ho farem amb una colla. I aquí teniu el mateix, eh? El mateix. Tot d'individus humans de diferents poblacions i també la quantitat de diferències que tenim entre ells. Quins són els més enfonsats, els clades últims? Aquests d'aquí. I què hi ha aquí? Els africans. Això ja és... Això ens està dient que hi ha un origen africà dels humans moderns. Ja està. És l'única explicació que hi ha. És a dir, aquest arbre suficient per interpretar-lo com un origen africà de la humanitat moderna. I a més aquí podeu veure
quins són els clades que han anat sortint? Aquí hi ha el clade interessantíssim de que el clade dels no africans que surt primer és el d'Austràlia. Dius, ostres, com s'ho han fet, no? I per això el gran problema que tenim en l'expansió de la humanitat moderna és entendre com s'arriba tan aviat a Austràlia, etc. No? I aquí podríem anar reconstruint tota la nostra història evolutiva, que, com sabeu, doncs, en aquests moments la tenim representada amb un gràfic d'aquest estil, no? Que hi ha moltes variacions, però bàsicament és això. Fixeu-vos, per tant, que podem treure d'això algunes conclusions. Primer, que hi ha aquesta sortida, l'origen únic de les poblacions humanes actuals fora d'Àfrica i que realment de les hipòtesis que hi havien amb les sortides d'Àfrica cada vegada més ens quedem amb aquesta hipòtesi d'una única sortida d'Àfrica, però sabem molt bé que això seria com a gran grup. És a dir, no hi ha per nord i sud o a diferents llocs no hi ha diferents sortides d'Àfrica i les dades genètiques ens corroboren clarament això. Una altra cosa que tenim, ara ens explicarà, ho veureu amb la Vanessa, que tenim dades de poblacions, o sigui, tenim genomes antics. Llavors, aquests genomes antics, els més famosos, varen ser aquests de Neandertals i posteriorment aquests de Denisovans, tots n'heu sentit a parlar. La idea és que tenim clarament en el nostre genoma unes restes, i no entraré a fer-ho gaire finament, però tenim unes introgressions de les poblacions de Neandertals sobre les poblacions modernes no africanes. Això és una cosa que també en l'ordinador es pot fer d'una manera simple, de reconèixer aquesta introgressió dels humans, i llavors quan fem quan ensenyem l'evolució dels humans moderns, veiem que els africans no hi hauria aquesta entrada de Neandertals, que sí estaria en l'altre. Posteriorment, aquí teniu doncs, el meu cas, doncs, jo tinc aproximadament de l'ordre d'aquest 2,6% de genoma de Neandertal en el meu genoma. No? Estic en el promig. No? Jo em pensava que sortiria més Neandertal, però no he tingut sort en aquest sentit. No? Va venir els denisovans. Aquest és el gran exemple. Recordeu que tota la seqüència es va fer a partir del DNA que es va treure d'una peça d'os que no sabem com era morfològicament, no en sabem res, només tenim el genoma complet i actualment doncs, diem que els humans moderns, que serien la gran part del genoma que surt de l'Àfrica i que seria el nostre genoma amb unes petites aportacions de Neandertals i Denisovans. El que és interessant és que veieu que en l'arbre evolutiu, el mateix que us ensenyava abans, el que tenim és que la humanitat actual, africans i no africans, tenim una diferència important versus les poblacions de Neandertals i de Denisovans. Això està claríssimament així. I, això són els gràfics per buscant Neandertals i realment es troben genomes de Neandertals a tot arreu del món, menys a Àfrica. I quan es fa el mateix exercici amb Denisovans, es troba que no n'hi ha enlloc excepte a Papua. Molt bé. Aquests són els resultats que tenim en aquests moments. I en aquests moments, per tant, dintre de les idees multiregionals, Out of Africa i tot això, doncs simplement ens hem quedat amb aquesta idea de que hi ha aquesta part d'introgressió dels humans moderns aquí i d'aquests denisovans aquí baix, en el poblament d'Oceania. Hi ha molts punts que encara queden per resoldre, però aquests punts doncs, ja continuen havent-hi discussions. Últimament doncs, hi ha hagut diversos treballs que s'ha intentat aplicar, evidentment tots ara que si no es fa servir tecnologies d'intel·ligència artificial no ets ningú, doncs nosaltres per intentar ser algú doncs, també ho hem fet. I fixeu-vos el que nosaltres hem proposat i que altres persones doncs, ens estan donant la raó seria que hi hauria aquesta entrada de Neandertals
una entrada de nens humans en diferents moments de la filogènia dels humans, però que hi hauria necessitat d'una tercera població que segurament va existir a l'Àsia. Ara el que esperem doncs, és que tots els arqueòlegs que estan treballant sobre poblacions asiàtiques ens acabin de veure la variació que hi havia abans de 40.000 anys en tot Àsia, i el que en aquests moments la proposta doncs, seria que aquesta sortida d'Àfrica, aquí la trobada amb neandertals, la trobada amb denisovans i aquí una tercera trobada amb aquestes altres poblacions. Una de les coses que a mi m'agradaria fer, si encara sóc capaç de fer una mica de ciència a la meva edat, seria intentar trobar algun residu genètic d'una primera sortida d'humans moderns a Àfrica que hauria estat quasi bé esborrada per la sortida grossa. És a dir, com ja sabeu tots, s'han publicat aquests darrers 3 anys diversos treballs que sembla que hi haurien humans moderns a Àsia en alguns llocs i ara estem intentant trobar si genèticament podem reconèixer-ho i quin percentatge del genoma actual representaria això. Aquest és un dels dues coses ja només en les que estic treballant i que ens agradaria molt de poder completar. I, bueno, és això. Per últim, ja hi tenco, només dir-vos que, a més, podem mirar caràcters físics dels individus antics amb els genomes que us explicarà ara la Vanessa i fem servir aquesta paraula, és una paraula del Polygenic Risk Scores, que, donat un genoma, podem calcular caràcters complexos com serien. És a dir, en comptes de mirar l'estatura que té un individu, doncs miraria el genoma del Narcís i diria: Narcís, tu deus medir tant, mirant quines variants genòmiques tens. Val? Això penso que pot ser d'interès per a vosaltres i per això us ho he posat. Hem publicat aquests dos treballs. Un fa referència a predir la resposta immunològica i l'altre a predir característiques físiques. I només per donar-vos una idea, els gràfics aquests, fixeu-vos, això és gràfic del temps, va de 40.000 anys fins a l'actualitat, aquí tindríeu el moment de l'entrada al neolític i aquí teniu les diferents respostes immunològiques com varien en el temps, i el que és bonic aquí és que els canvis més importants és en quan comença el neolític, en quant a resposta immunològica. Uns resultats molt, molt, molt bonics. I ho vàrem poder fer també amb diferents malalties. Fixeu-vos, hi ha algunes malalties, per exemple, doncs, podeu calcular, si voleu, si doneu a la Vanessa restes vostres, li podeu calcular, Vanessa, com anaven de colesterol les meves restes, no? Aquí ho teniu, que això es pot calcular, però fixeu-vos, ja no vull pas entrar-hi gaire, però vàrem intentar fer coses com la intel·ligència o la possibilitat de que hi hagin depressions, etc etc. I són caràcters que, fixeu-vos, en aquests casos, no, el que seria diferents estimacions de les capacitats cognitives, que són aquests 3 primers, que realment doncs, hi ha uns canvis brutals també en l'arribada del neolític. Això a vegades costa una mica, perquè no sabem si és políticament correcte dir això, però realment aquests caràcters ara es poden estimar. Per tant, amb això ja tenco. Vanessa. Pues buenas tardes, yo continuaré en castellano porque todavía no soy muy fluent, digámoslo así, en catalán, pero estoy aprendiendo y prometo que son mis deberes para los próximos 5 años por lo menos, porque en abril me establezco en el IBE. Y bueno, yo lo que os voy a contar es más o menos, he tratado de estructurarlo estratigráficamente, como le gustan los arqueólogos. Seguiré con la transición del mesolítico al neolítico, lo mismo haciendo un énfasis de la península ibérica. Luego entraremos en el tercer milenio, en la transición en Iberia de la edad del cobre a la edad del bronce. Y luego os pondré como ejemplo uno de los primeros estudios que hemos podido hacer de parentesco dentro de uno de estos yacimientos de la edad del bronce.
Para estudiar el paleolítico tenemos que, al menos desde un punto de vista de la paleogenómica, empezar en 2016 más o menos, todo el paleolítico superior, no cuestión de, digamos, neandertales o denisovanos. Y el mayor estudio que se hizo en 2016 es este que podemos ver aquí en pantalla, que sobre todo se centraba en el estudio de individuos que iban entre 35.000 años hasta unos 14.000, casi el inicio del Holoceno. Y lo que principalmente vimos, o bueno, se vio en ese momento, es que la relación, había relación entre los eventos climáticos que, habían producido en el, que se habían producido en el pasado con cambios genéticos. Y también se vio, y es muy importante, que se pudo correlacionar lo que son estos cambios culturales a nivel de tecnocomplejos que se distinguen en el Paleolítico superior con movimientos poblacionales. Uno de los fenómenos climáticos que se estudió en detalle en este artículo fue el máximo glacial, que bueno, es un periodo de tiempo bastante frío en el que la parte de Eurasia norte queda cubierto por capas de hielo. Entonces, lo que hacen las poblaciones humanas, que vosotros bien sabéis, es refugiarse en lo que se conocen como refugios periglaciales, ya que las condiciones de vida eran más óptimas que en el norte. De hecho, en el norte tienen un gran vacío, tanto, bueno, de restos, tanto arqueológicos como humanos, porque pues, nadie quería vivir allí. ¿Qué se vio en estos estudios? Primero, a nivel mitocondrial, que es el ADN que se hereda de madres a hijos, tanto varones como mujeres, lo que se vio es que había un cuello de botella, es decir, había ciertos linajes que están representados en antes de la edad del hielo que en el periodo post-edad del hielo desaparecen. Esto ya estaba indicando que hubo un efecto dramático en las poblaciones humanas. A nivel de genomas, lo que se vio en este estudio es que si mirábamos los individuos que databan de antes justo de la edad del hielo y que coincidían con el tecnocomplejo gravetiense, todos ellos de Centro Europa en este caso, se situaban en este gráfico aquí, mientras que los individuos post-edad del hielo, es decir, los amarillos que serían el tecnocomplejo magdaleniense o los azules, que sería el tecnocomplejo epigravetiense, que en este caso lo tendríamos en la península itálica y los Balcanes, eran completamente diferentes. Este tipo de gráfico se llama MDS y lo que hace es reflejar distancias genéticas, es decir, si están más cerca se parecen más y si están más lejanos se parecen menos. Entonces, lo que claramente vemos a nivel genético es que lo que hay antes y lo que hay después de la edad del hielo es completamente diferente, es decir, ha habido un cambio. En este estudio también se incluyeron otros individuos y para ir contándoos los individuos que hay y a qué tecnocomplejo se asociaron, he creado lo que es una columna estratigráfica ideal, que ya sé que nunca es así en un yacimiento arqueológico, pero bueno, en el que, digamos, esta sería la columna estratigráfica que tendríamos para el oeste de Europa, contando como que oeste sería esta parte de aquí, y esto es lo que tendríamos para Europa central, contando que consideramos Europa central esta parte de aquí. Entonces, el individuo más antiguo que se publicó en este artículo es este individuo de la cueva de Goyer, que coincidiría con fechas que para en ese momento en la cueva son auriñacienses. El otro tecnocomplejo en Centro Europa, los genetistas le denominamos Bestonice Cluster, porque uno de los individuos más antiguos es estos individuos de la cueva de Dolní Bestonice, de donde apareció esta Venus gravetiense que es un icono del periodo. Luego, post-edad del hielo, tendríamos individuos magdalenienses que los genetistas les llamamos Goyer Q2, también el representante estaría en la cueva de Goyer en Bélgica, y en este caso tenemos representantes tanto en el oeste como en Europa central, y por último ya tendríamos el epigravetiense, cualquier cultura epipaleolítica o mesolítica. En el
Una cosa que se vio y que no entendíamos en ese momento, en el 2016, es que estos individuos que consideramos auriñacienses guardaban cierta relación genética, aunque muy distante, con estos individuos magdalenienses. Sin embargo, cuando nos fijábamos en Centro Europa, veíamos que había un grupo de individuos que genéticamente eran bastante diferentes, es decir, había una discontinuidad genética que no sabíamos explicar. En el 2023, gracias a dos estudios que se publicaron tanto en Nature como en Nature Ecology, se incluyen individuos de la península ibérica que fueron muy importantes. Uno de ellos estaba en la Cueva del Mal Almuerzo, en Granada, y pertenecía al estaba asociado al tecnocomplejo solutrense, algo difícil de encontrar fuera de la península ibérica, porque, como os he dicho, la península era un refugio y el resto no lo era, y por eso no encontramos este tipo de tecnologías fuera de la península. Y otro muy importante serían las cuevas de Serinyà, tanto de Reclau-Viver como de Mollet 3, donde se pudieron analizar los individuos que pertenecían al tecnocomplejo gravetiense. Es decir, gracias a estos dos estudios se llenaba el vacío que en el 2016 no habíamos podido completar en estas etapas de la estratigrafía que os enseño aquí. ¿Qué es lo que pasó? Cuando volvimos a reanalizar las muestras, más las muestras nuevas de las que pudimos generar los genomas, vimos exactamente lo mismo. Los individuos gravetienses de Centro Europa, estos que se llamaban Bestonitze, los vemos aquí, ahora tenemos muchos más. Seguimos viendo que los magdalenienses quedan aquí, los epigravetienses y lo que luego serán los mesolíticos estarán aquí. El único individuo auriñaciense, porque solo hay uno, estaría aquí. Y lo que vemos es que tanto el solutrense como el gravetiense de la península ibérica, lo que nos está haciendo es conectarnos genéticamente lo que sería el auriñaciense con el magdaleniense. Es decir, estamos teniendo una auténtica continuidad genética en el paleolítico en la península ibérica. Cosa que en el resto de Europa no está pasando porque estamos teniendo otros individuos que son completamente diferentes. Seguimos más adelante. ¿Qué ocurre al final del Paleolítico Superior? Al final del Paleolítico Superior, en Europa más o menos tenemos este paisaje, es decir, tendríamos el tecnocomplejo magdaleniense, que ya hemos visto que son entre ellos muy parecidos genéticamente, y lo que sería el epigravetiense. Sin embargo, cuando ya nos vamos a estas culturas epipaleolíticas de transición al Holoceno o ya dentro del Holoceno, el Mesolítico, lo que vemos es que este tecnocomplejo, o bueno, esta firma genética que encontramos en estos cazadores-recolectores, se convierte en mayoritaria y es la que caracteriza al Mesolítico de Europa. De nuevo, ¿qué le pasa a la península ibérica? La península ibérica actuó como refugio en la edad del hielo y ¿qué es lo que pasa en el mesolítico? Cuando analizamos individuos epipaleolíticos o mesolíticos de la península ibérica, lo que vemos es que nos caen aquí. Otra vez forman una conexión entre lo que sería el epigravetiense y mesolítico que representa Europa y el magdaleniense que creíamos que había desaparecido. Sin embargo, en la península ibérica lo que podemos ver es que estas señales genéticas del magdaleniense siguen perdurando en mayor medida que en el resto de otros individuos de Centro Europa, donde prácticamente esta señal ha sido reemplazada. Es decir, la señal genética azul reemplaza a la amarilla, que era la magdaleniense, sin embargo, en la península ibérica sigue perdurando en grandes proporciones. En algunos casos, la proporción que perdura es tan grande como en el propio magdaleniense. Es decir, volvemos a tener una continuidad genética. En este caso, hemos recibido flujo génico de este nuevo, de estos nuevos linajes, pero sigue perdurando mucho la firma genética que teníamos desde el magdaleniense. Por lo tanto, para resumir este periodo de cazadores-recolectores, lo que vemos es que en el resto de Europa la señal que nosotros llamamos Goyekyutu y que se asocia al magdaleniense
perdura, pero mínimamente, lo que reemplaza es este tecnocomplejo, bueno, diferentes tecnocomplejos, pero todos asociados a lo que llamamos Cluster Vilabruna o Western Hunter Gatherers, que es el Mesolítico prácticamente, o lo que tendremos después en el Mesolítico. Sin embargo, en la península ibérica, la señal magdaleniense contribuye mucho más a la formación de este pool genético que podemos encontrar en el Mesolítico. Y luego, digamos, ya entrados en el Holoceno, lo que hacemos es mirar más o menos los cazadores-recolectores, que son los que luego pues, van a interactuar con los primeros grupos neolíticos. En este caso es un análisis de componentes principales que refleja lo mismo, distancias genéticas entre individuos. Y aquí en la diapositiva no se ven las poblaciones modernas, pero deberían estar por aquí, no sé por qué no salen reflejadas, pero no las necesitamos porque estamos hablando de paleogenómica antigua, entonces no es problema. Lo que se puede ver es que los individuos que llamamos mesolíticos o Western Hunter Gatherers o Vilabruna estarían aquí. Luego hay otros que tendrían más relación con cazadores recolectores pleistocenos de Siberia y que los denominamos Eastern Hunter Gatherers estarían por esta zona. Sabemos que entre ellos hubo interacciones, por eso tenemos estos clústeres entre medio que serían, por ejemplo, individuos cazadores-recolectores de las Puertas del Hierro en Serbia y Rumania. Y luego tenemos otros cazadores-recolectores, por ejemplo, los del sur del Cáucaso, que quedan aquí y los vendrían de esta zona geográfica. Podemos ver también los natufienses, que estarían aquí, que procederían de la zona de Levante. Y en el caso de Anatolia, simplemente tenemos un único cazador-recolector que está triste y solo aquí, pero que, bueno, de momento no hay nada más, así que con eso tenemos que continuar. Cuando proyectamos los primeros individuos neolíticos, lo que vemos es, por ejemplo, en el sur del Cáucaso, estos eran los cazadores-recolectores del sur del Cáucaso, y los primeros neolíticos de Irán y del Cáucaso quedan muy próximos. Cuando nos vamos al Neolítico de Levante, vemos que los cuadrados que representan el Neolítico Antiguo de Levante quedan muy próximos a los natufienses, que son los cazadores-recolectores que había antes. Cuando miramos Anatolia, vemos que el Neolítico de Anatolia que tenemos es muy parecido al cazador-recolector de Anatolia. Entonces, ¿qué es lo que pasa en Europa? Bueno, a nivel genético decimos que hay tres orígenes independientes del neolítico, al menos en Eurasia o en Europa. ¿Y qué es lo que pasa en Europa? Cuando proyectamos los primeros individuos del neolítico antiguo de Europa, en este caso son los individuos que van asociados a la LBK, lo que vemos es que quedan casi solapándose con los individuos de Anatolia. No quedan al lado de los cazadores-recolectores que había en Europa. Es decir, el neolítico en el caso de Europa es un fenómeno, pues como ya se había propuesto, de difusión démica. ¿Qué es lo que podemos ver? También hemos podido secuenciar individuos neolíticos de la península ibérica, que son estos que quedan en rosa claro. En este caso son neolítico antiguo y neolítico medio. Y lo que vemos es que están un poquito más desplazados que los que vemos en la LBK. Y sabemos que este tipo de desplazamiento que va desde una fuente a otra se puede relacionar con procesos de mezcla. Y de hecho estas mezclas tenemos métodos para estimar sus porcentajes. Entonces podemos decir si cómo modelar, es difícil apuntar esto, ¿eh? Bueno, cómo podemos modelar los rosa claros como una mezcla del neolítico de Anatolia y los cazadores-recolectores que hemos llamado Western Hunter Gatherers, y lo que vemos es que en el neolítico antiguo ya captan un poco de esa componente de cazador-recolector que se sigue ampliando hasta el neolítico medio. Y como os he dicho, en los cazadores-recolectores del Mesolítico de la Península Ibérica son un poco diferentes y por eso los he pintado aquí en verde. De hecho, gracias a esto podemos saber que también ha existido hibridación dentro de la Península Ibérica entre cazadores-recolectores y neolíticos. Digamos que la mezcla de estos dos grupos poblacionales se produjo mientras se expandían, pero también una vez llegaron a la península ibérica, ya que podemos usar estos modelos distales
y llegamos hasta el calcolítico, donde todavía podemos inferir un poco de esta componente magdaleniense que nos perduraba desde el mesolítico y que era muy concreta de la península ibérica, en donde sabemos que se ha captado allí por interacción de estos dos grupos y no durante el camino. De hecho, lo que vemos es como un gradiente norte-sur de la península ibérica. Como en el sur perdura mucho más esta señal, todavía en el neolítico medio final y en el calcolítico solo del sur, esto es sureste, suroeste, sureste, suroeste, tanto neolítico medio final como calcolítico, la captamos, cosa que en el norte ya se ha empezado a diluir tanto que nuestros modelos pierden resolución y no somos capaces de verla. Entonces, ¿qué podemos decir o qué podemos aportar los genetistas al estudio de la transición mesolítico-neolítico? Pues que claramente tiene un origen exógeno. A partir del neolítico final no encontramos ningún incremento de la componente cazadora-recolectora, pero sí que al menos durante 2.000 años creemos que hubo coexistencia, porque entre el neolítico antiguo y el neolítico medio sí estamos viendo un pequeño incremento. No sé dónde estarían, así que por favor excavar más porque tienen que estar en alguna parte. Y bueno, lo que vemos a nivel genético es que puede haber dos opciones, yo creo que no es ninguna excluyente de la otra, sino que los cazadores-recolectores fueron desplazados. De hecho, se ha visto que cuando llega el neolítico a Centro Europa, como que los cazadores-recolectores últimos sobreviven en los extremos de Europa, como que quieren intentar evitar este contacto, aunque no todos lo evitan y por eso podemos detectar cazador-recolector dentro de los genomas neolíticos, pero seguramente estos individuos neolíticos les superaban en tamaño su población y los acabaron absorbiendo. Y por eso tenemos un legado cazador-recolector en todos nuestros individuos neolíticos de la península ibérica y de Europa. Ahora vamos a pasar a lo que sería el neolítico final y lo que sabemos, lo que vimos, que fue muy sorprendente, es que, digamos que os he dicho que las poblaciones del neolítico se quedan aquí abajo y en cambio cuando vamos al neolítico final de Centro Europa lo que hacen es subir aquí arriba. Y este desplazamiento es brutal porque daros cuenta que esto era, lo naranja era el neolítico de Anatolia. Como mucho nos hemos desplazado hasta aquí en el neolítico de la península ibérica, entonces este cambio implica que ha habido una dinámica de poblaciones muy grande. ¿Cómo la podemos explicar? Pues tenemos ciertos grupos en el Cáucaso que mientras se produce la expansión neolítica que afectará a Europa, se producen otro tipo de dinámicas de poblaciones entre el sur y el norte del Cáucaso. En concreto, hay poblaciones del sur del Cáucaso que ya son neolíticos que se desplazan al norte del Cáucaso e interaccionan con los cazadores-recolectores locales, estos que habíamos llamado Easter Hunter-Gatherers, y se forma pues, un pool genético que podría ser modelado como la mezcla de lo que eran los cazadores-recolectores del este y los cazadores-recolectores del Cáucaso o los primeros neolíticos del Cáucaso. Por eso hace que cualquier grupo poblacional que estudiemos de lo que en el norte del Cáucaso llaman eneolítico, nos quede en estos análisis de PCA aquí arriba. Y este en concreto es el que se asocia con la cultura yamnaya y que utilizamos siempre como modelo de distal porque al menos es una de las culturas de estas del Cáucaso que sabemos que penetró. No penetró hasta la península ibérica porque he visto algunos diarios diciendo barbaridades, pero al menos llegó hasta los Balcanes, donde todavía se han visto enterramientos en kurganes, que son típicos de esta cultura. ¿Qué sabemos de este fenómeno, de la dinámica de poblaciones? No tenemos muy claro pues, si pudo ser violento o no. Digamos que hay evidencias de violencia, a verlas, haylas. Este es un caso de Polonia, donde hay una fosa que se ve como que todos los individuos han sido enterrados de manera simultánea. Algunos de ellos tenían marcas en la cabeza como de golpes que les habrían podido provocar la muerte. Y lo que se vio a nivel genético es que estos individuos todavía no tenían esta componente que venía del Cáucaso. Es decir, pertenecían a la cultura de las ánforas globulares, que es una cultura del neolítico final que podemos tener en Polonia y en Centro Europa.
lo único que se sabe a través de este estudio es que no tenían esta componente del Cáucaso y que además la persona que les enterró los conocía bien, porque al reconstruir los pedigrís se vio como, por ejemplo, agrupaban a miembros de la misma familia o miembros de parentesco más cercano dentro de lo que es un enterramiento múltiple de varias familias. ¿Qué otra hipótesis tenemos? No tiene por qué haber habido violencia exclusivamente, sino que también pudo ser una expansión oportunista. Y esto se piensa porque las primeras evidencias que tenemos de peste datan de este neolítico final, transición a la Edad del Bronce en Centro Europa. Se cree que quizás esta migración trajo consigo nuevos patógenos y que creó vacíos poblacionales que pudieron ser ocupados y esto facilitó la expansión de estos grupos a través de Centro Europa. ¿Qué sabemos de la peste? Pues como ya nos ha explicado Jaume, tenemos análisis filogenéticos que lo que nos hace es situar las cosas en el tiempo. Entonces, cuando se hacen filogenias con el genoma de la bacteria que causa la enfermedad de la peste, vemos que todas las el linaje representado por las muestras del Neolítico final y Edad del Bronce de Centro Europa cae en una posición muy basal. Además, se han hecho estudios de cómo funcionaría la infección de esta enfermedad y se cree que, igual que lo que pasa con la peste negra que se transmitía a través de pulgas, esto no era posible en el Neolítico final, inicios de la Edad del Bronce en Centro Europa, porque hay una serie de genes que lo que hacen es generar una especie de biofilm que recubre a la bacteria y cuando la pulga pica e introduce la bacteria en su estómago, si este biofilm existe, los flujos del estómago de la bacteria no son capaces de eliminar la bacteria. Lo que vemos es que los genes que codifican este biofilm no están presentes en este linaje del Neolítico final, inicios de la Edad del Bronce. Entonces es posible que la bacteria no pudiera sobrevivir en el estómago de la pulga y por lo tanto no existiría la fase de transmisión de la peste que sabemos que ocurrió en la peste negra, que era a través de la pulga, sino que a lo mejor la transmisión era directa entre lo que el animal quisiera de reservorio y el humano. Todavía no hemos encontrado el reservorio, pero bueno, se sigue haciendo mucha investigación y se siguen muestreando. De hecho, cada vez que producimos un genoma, no solo miramos el ADN humano que tenemos, sino que tratamos de mapearlo frente a diversos patógenos a ver si hay alguno que nos da positivo. ¿Qué ocurre mientras tenemos este fenómeno de este grupo que se llama cerámica cordada en Centro Europa, que ya ha adquirido esta componente del Cáucaso? Perdón. En el oeste de Europa lo que tenemos es el fenómeno campaniforme, que está representado por la construcción de estas cerámicas en forma de campana. Y sobre la dispersión de este fósil guía, digámoslo así, o fenómeno, hay mucho debate. Hay gente que dice que quizás procede de una evolución de la cerámica cordada, porque tenemos el campaniforme cordado que tiene esta forma que se podría asimilar a los que habría aquí. Y también tenemos la opción de que puede haber una dispersión desde la península ibérica, ya que tenemos el campaniforme marítimo, que sería este de aquí, y que podría ser el movimiento poblacional en esta otra dirección. Está la teoría mixta de flujo y reflujo, en el que todas las direcciones son posibles. Sea cual fuere la dispersión, lo que sabemos es que la hubo porque es este momento en el que este campaniforme entra en contacto con las poblaciones que tenemos en Centro Europa. Y es este campaniforme el que se dedica a expandir esta señal que en el Neolítico final la teníamos en el Cáucaso, luego llega a Centro Europa y por fin nos acabará llegando a la península ibérica gracias al campaniforme. Aquí he querido mostraros el campaniforme simplemente de Alemania, porque cada vez estamos generando más y más y no hacemos más que verificar nuestros primeros resultados. Todo el mundo campaniforme nos sigue cayendo en esta parte de la PCA, como si fuera una mezcla de lo que había antes en el Neolítico más estos grupos que empiezan a entrar en Centro Europa.
En este gráfico de Íñigo Elalde, lo que se representa en negro es el porcentaje, digamos, que se llama estepario, pero que no viene directamente de la estepa, más el porcentaje, digamos, de neolítico local. Y lo que vemos es que todos los grupos campaniformes lo han captado en este momento. Los únicos extraños, como siempre, somos nosotros en la península ibérica, ya que tenemos campaniformes que sí que empiezan a tener esta componente genética, pero sí es verdad que tenemos campaniformes que todavía no la han adquirido. Sea como fuere, con la excepción de la península ibérica, al menos en Centro Europa, en este momento, cualquier grupo campaniforme lo podemos modelar como estas tres variables, digamos distalmente las poblaciones de la estepa, cazadores-recolectores del oeste y neolítico de Anatolia. Más o menos, este sería el porcentaje que encontramos. ¿Qué pasa cuando llegamos a la península ibérica y ponemos no solo el campaniforme, porque en la península ibérica tenemos lo que se llama calcolítico, que en el resto de Europa no lo tienen, ya pasan directamente del neolítico final campaniforme bronce. Sin embargo, nosotros aquí tenemos, además, bastante numeroso en términos de población, de asentamientos y de información recuperada, un calcolítico muy rico. Lo que vemos es que algunos de estos individuos que sí que se asocian al campaniforme ya empiezan a desplazarse hacia arriba, es decir, están captando esta componente. Sin embargo, la mayoría de individuos calcolíticos siguen comportándose prácticamente como los individuos del neolítico, no han captado esta componente. Tenemos que irnos en torno a un 2200 para empezar a ver este gran cambio. En este gráfico, lo que se muestra es la proporción centroeuropea que captan estas poblaciones, es decir, hasta el 2500 esta proporción es nula. Entre un 2500 y un 2300 podemos llegar a ver que hay población mixta. En la península ibérica tenemos individuos que ya han captado la componente, que conviven con individuos que todavía no la han captado. Sin embargo, a partir del 2000 nadie se encuentra en esta línea, es decir, todo el mundo ha adquirido esta componente centroeuropea. Cuando llegamos a la edad del bronce, pues como os he comentado, ya no encontramos absolutamente a nadie que no tenga esta componente centroeuropea. Esto era el calcolítico, los amarillos, con algunos campaniformes que sí que la tenían. Esto es la edad del bronce de la península ibérica. No encontramos a nadie que esté aquí. Sin embargo, estamos viendo que esta señal, que era masiva en centroeuropa, aquí no es tanto, porque se ha ido diluyendo por el camino y seguramente porque se ha encontrado con un pool de población local, que es el calcolítico de Iberia, que era bastante más denso en número de habitantes que lo que podría haber en otras zonas. En el estudio que hicimos en el sur peninsular, llegamos a encontrar más o menos la fecha en la que sabíamos que estos dos grupos de poblaciones estaban conviviendo, los que todavía no tenían la componente centroeuropea y los que ya la tenían. En este caso, vimos como el yacimiento de Camino del Molino en Murcia, un enterramiento colectivo, no tenía la componente centroeuropea. Sin embargo, también en el mismo pueblo, Molinos de Papel, enterramiento individual, también datado en los últimos en torno a un 2200, ya tenían esta componente, es decir, Camino del Molino lo tendremos reflejado aquí en amarillo, sin embargo, Molinos de Papel ya nos entraría dentro del pool azul. ¿Qué vimos además en este estudio? Bueno, centrándonos en las sociedades del Argar, sobre todo, o en el bronce valenciano, cualquier cultura del Levante peninsular, lo que vimos es que no solo se desplazaban hacia arriba las poblaciones, en este caso el Argar son azules, sino que se iban un poquito a la derecha, mínimamente. Y uno de los individuos asociados a la cultura o al grupo del Argar lo teníamos aquí. Si nos fijamos qué poblaciones tenemos en ese lado, vemos que tenemos el bronce de Sicilia muy cercano, micénicos y minoicos, es decir, al menos uno de los individuos del Argar era foráneo, o sea, o era no local, y el resto del Argar mínimamente, pero se desplazaba un poco más a la derecha. Cuando modelamos los porcentajes de mezclas, vimos que necesitábamos una tercera componente que se esparce más por el bronce mediterráneo.
y que está asociada más a lo vimos que estaba, por ejemplo, representada en ciertos yacimientos del Argar más que en otros. Y en concreto este individuo que llamamos Zapatería porque es de una calle que se llama Zapatería en Murcia, pero es un enterramiento argárico, vimos que se podía modelar como esta señal centroeuropea que se representa por campaniformes de Alemania, como bronce de Sicilia y con un poquito incluso de norteafricano. Decir que el norteafricano, hay un individuo del calcolítico que sí que es 100% norteafricano, que apareció creo que en un manejos o en yeseras, no lo sé, lo siento si me están escuchando. Hay otro en la Edad del Bronce y este otro que tendría un poquito, a partir de épocas romanas cuando estamos viendo mucho más contacto con el continente africano, pero hasta el momento no lo hemos encontrado. No quiere decir que no exista, pero sí que podría ser tan puntual que luego si no captamos justo ese individuo que fue el que se desplazó, sus genes pues van perdiendo importancia generación tras generación y si no encontramos a nadie que sea un pariente cercano de esa persona, no vamos a poder trazar ese vínculo con el continente norteafricano. Por último, ya voy a pasar a describir los estudios que se pueden hacer de parentesco, porque hasta ahora solo hemos hablado de demografía o de dinámica de poblaciones, pero la potencia que tienen los análisis genéticos es que también podemos hacer estudios de parentesco biológico, es decir, dependiendo de cuántos de estos marcadores genéticos que ha descrito Jaume compartimos uno con otro, podemos establecer en qué grado de parentesco nos relacionamos con la otra persona. Y hablamos de primer grado de parentesco, cuando son padres con hijos en todas las variables, también madres con hijas, o cuando son hermanos. Y segundo grado de parentesco es los tíos con los sobrinos o los abuelos con los nietos. Entonces, lo que quisimos es llevar a cabo un estudio de parentesco en un yacimiento de la Edad del Bronce, que prácticamente está completamente excavado y que hay muy buena información, tanto estratigráfica como cronológica como antropológica. En esta gráfica que os represento aquí, se representarían las comparaciones de todos los individuos que tenemos a día de hoy en la península ibérica de la Edad del Bronce versus todos ellos, es decir, cada punto es la comparación de dos individuos de la península ibérica de la cronología del bronce. Vemos que la mayoría de ellos se quedan en este punto de la gráfica, es decir, esto nos está marcando la mediana del valor de los no emparentados. Todo lo que quede por debajo es que tiene un grado de parentesco más cercano. Y podemos estimar que en esta franja verde se encontrarían los individuos que están emparentados en primer grado, es decir, los padres con los hijos o los hermanos, y en este caso lo que sería el segundo grado, como os he dicho, tíos y sobrinos o abuelos y nietos, o como en la prehistoria todas las cosas valen, pues por ejemplo también es posible los medios hermanos, es decir, que comparten un progenitor pero no el otro. En concreto, para este yacimiento del Almoloya vimos que había 13 relaciones de primer grado y 10 de segundo grado. En total analizamos 68 y 34 de ellos estaban emparentados o bien en primero o bien en segundo grado. ¿Qué queríamos ver? Sobre todo queríamos ver cuál era el papel de las tumbas dobles, porque en el Argar estas tumbas dobles siempre se les ha dado mucha importancia, son individuos adultos, normalmente es una mujer y un hombre enterrados juntos y había varias hipótesis, que si podían ser una pareja heterosexual o si podría ser un vínculo matrilineal, porque hay en muchas de estas tumbas dobles donde parece que primero habían enterrado a la mujer y entonces eso marcaría un vínculo con un pariente. Lo que vimos, como os he comentado, si los individuos se posicionan en esta franja, lo que significa es que no están emparentados. Y lo que he marcado en verde son todos los individuos que hemos hallado, las parejas de individuos de las tumbas dobles que contienen individuos adultos en este yacimiento. Es decir, en ninguno de los casos estos individuos tenían un vínculo ni en primero ni en segundo grado. Y lo que sí que encontramos es que en 3 de los 10 casos analizados encontramos la descendencia común de ellos, es decir, habían tenido hijos ellos juntos. Ya no podemos estar hablando de un vínculo de parentesco, sino más bien un vínculo matrimonial, si es que se puede hablar de matrimonios en la prehistoria.
Aquí he mostrado en azul lo que serían las tumbas dobles y podemos ver, por ejemplo, como en esta tumba doble, el círculo representa a la mujer, el cuadrado representa al hombre, encontramos en el mismo yacimiento un individuo enterrado que es la descendencia de ambos, es decir, el hijo de ambos. En este caso, esto es otra tumba doble representada por la mujer y por el hombre, hemos encontrado al hijo que además forma parte de otra tumba doble. Y tenemos otra tumba doble que hemos encontrado que a la descendencia, que sería una niña, y también hemos encontrado cómo este individuo con otra mujer que no está en el yacimiento o que forma parte de los resultados negativos, tuvo otra hija con otra mujer y también está enterrada en el yacimiento. Cuando nos ponemos a mirar quiénes son esta tumba doble, resulta ser la tumba más rica en términos de ajuar que se han encontrado en la Almoloya. Es decir, este hombre y esta mujer tuvieron una hija, pero el hombre a su vez tuvo otra hija con otra mujer que no hemos encontrado en el yacimiento. Lo que sí que sabemos es que la sociedad estaba al tanto de esto, es decir, no sé si se puede considerar infidelidad, porque ambas niñas están enterradas juntas y son estas que podéis ver aquí. Es decir, tenían que ser conocedores de que esto pasaba. Esto de que fueran conocedores de que pasaba, también lo podemos corroborar porque, digamos, hermanos de padre y madre los hemos encontrado enterrados muy juntos, muy próximos unos a otros, y medios hermanos también. Es decir, igual no estaban haciendo una distinción de lo que era un hermano completo o un medio hermano. Lo que sí que vimos, perdón, es que había signos de, de patrilocalidad y patrilinealidad, que es algo que estamos viendo no solo en la Edad del Bronce, sino que ahora empiezan a haber artículos sobre el Neolítico y estamos volviendo a ver lo mismo. Sí que es verdad que el derecho a ser enterrado no tiene por qué representar a la sociedad, es decir, estamos viendo patrilinealidad en enterramientos, pero no sabemos cómo se comportaría la sociedad en vida. Simplemente el derecho a ser enterrado parece que sigue un eje patrilineal que no tiene nada que ver con la patriarcalidad. El poder no sabemos quién lo tendría, pero la linealidad sí que parece ser masculina y no femenina. ¿Y eso por qué lo vemos, por ejemplo, en el Argar? Porque no hemos encontrado a mujeres adultas emparentadas con otras mujeres adultas. Porque muchas veces esta patrilinealidad viene asociada a la exogamia femenina, es decir, hay mujeres que se están marchando a otros yacimientos, seguramente a yacimientos cercanos, y otras de yacimientos cercanos están viniendo a los yacimientos que estamos estudiando. Eso hace que las mujeres adultas no tengan vínculos de parentesco o tengan muchos menos dentro de los yacimientos que los hombres. ¿Qué hemos visto? Por ejemplo, en la Almoloya hemos visto que esta línea paterna la podemos trazar hasta 5 generaciones y además en enterramientos que no están muy dispersos el uno del otro. Sin embargo, los linajes, la línea materna no la siguen, ni siquiera más de una generación. Incluso en los ejemplos que tenemos de segundos y de terceros grados, solo estos vínculos genéticos los podemos explicar por vía paterna y no materna. Esto es por lo que creemos que al menos el derecho a ser enterrado sería una vía patrilineal y que se está corroborando en otras cronologías por el momento. Y hasta aquí mi charla, decir que, bueno, que la arqueogenética yo creo que sí que puede ser una herramienta útil para el estudio del pasado, aunque realmente el trabajo sobre todo viene de trabajo de campo y de hipótesis arqueológicas que simplemente estamos contrastando, pero sí que tiene un poder a la hora de interpretar o de inferir cambios que a lo mejor arqueológicamente no se puede inferir su magnitud, como por ejemplo este fenómeno del tercer milenio, pero simplemente lo que hacemos es corroborar las hipótesis que nos planteáis vosotros. Así que eso es todo. Muchas gracias. Moltes gràcies. A partir d'aquest moment podem iniciar un debat. Podria que comenci jo fent una pregunta a cada un dels ponents i després es poden preguntar entre ells i el públic faci les preguntes que considero oportú i ja mirarem de moderar-ho. En Jaume, jo li podria preguntar. La genètica ens explica moltíssimes coses. Últimament, quan acabaves, deia que fins i tot ens pot dir si l'alçada, el color dels ulls. I jo vaig conèixer un arqueòleg que potser ja una mica
abrumat, per dir d'alguna manera, que la genètica pogués explicar-ho tot. Deia, hi ha una cosa que la genètica mai no podrà explicar, que és el comportament dels humans. Però jo veig que hi ha indicis de que sí, també es podria posar en aquest camp, no? Que hi ha gens que podrien indicar unes persones que són més agressives o persones que, en canvi, són més bones persones, però d'alguna manera, com ho veus, això? Estem molt lluny d'això. Estem molt, molt lluny. És a dir, que el que us he posat aquí al final ha sigut ben bé per dir que es pot arribar aquí, no? Igual que la Vanessa ens ha explicat aquests casos de parentiu com a cosa concreta. A nivell individual, això és una cosa que estem lluny i esperem que no la veiem florir gaire. El que passa és que la idea aquesta de buscar bases genètiques per coses més complexes, cada vegada s'està apretant molt o hi ha molta gent treballant-hi per una raó. I és que torno a dir que el genoma, a part d'aquesta visualització tan meravellosa que ens ha fet, històrica, té la visualització de salut. I en aquest cas, doncs, sobretot, als Estats Units s'està apretant molt perquè dintre del que és les nostres fitxes que tenim de salut hi hagi el nostre genoma. I llavors, aquest concepte que us he posat al final, no, del polygenic risk score, és un concepte que s'està intentant, s'hi treballa molt perquè serveixi. No n'estem segurs de quina utilitat acabarà tenint, però s'apreta molt perquè tingui una utilitat molt clara en moltes, amb tendències a tenir malalties. És a dir, que tu sàpigues que tens tendència a la depressió i, per tant, doncs, ves el psicòleg des dels 10 anys, per dir-ho així, no? O que tinguis molta tendència a una hipertensió i, per tant, ves en compte amb quin tipus de vida que no sàpiga les companyies d'assegurances. Les implicacions ètiques i socials d'això són enormes. Eh? I, clar, és que les companyies, per exemple, hi ha una dada genètica que totes les companyies tenen, que és el sexe, que és un caràcter genètic claríssim i que tenen, i que les companyies d'assegurances fan pagar diferents segons el sexe. Nosaltres ja ho hem admès, que una diferència genètica es tingui en compte en aquest cas. La idea, doncs, és que en quant a comportament, aquests polygenic risk scores, esperem, o sigui, s'està intentant que ens expliquin el màxim possible. Fins on arribarà això no ho sabem avui en dia. Però que hi ha idees de que algunes coses ens poden dir, sí que és cert. És a dir, que hi ha característiques del comportament que es poden veure en el genoma o, com a mínim, que et poden donar una visió de va per aquí la cosa. No? I en aquest cas, les implicacions que això pot tenir de cara al futur seran enormes. Però, ja us dic, la idea és que en aquests moments us haig de reconèixer que no podem tenir un índex, o sigui, si jo dic quina és l'estatura que jo tindré mirant-me el genoma, tenim una estimació d'aquesta estatura, després hi posarem un coeficient d'intel·ligència, evidentment, i llavors, en aquestes estimacions, tenim un error del valor. Però realment les possibilitats d'estimacions existeixen i hi ha molta gent treballant perquè això tingui un valor, sobretot, de salut. Les implicacions que puguin tenir fora d'això encara no les podem veure ben bé. Però, esclar, la idea és que tens... O sigui, agafeu característiques especialment de malalties, no? Diabetis tipus 1, diabetis tipus 2, tipus de càncers, etc. I llavors, esclar, tens el genoma, dius, escolta, m'agradaria saber-ho. I hi ha coses d'aquestes que realment sí que tenen molta més importància del que ens havíem pensat. Eh? O sigui, jo, per exemple, vaig tenir una trombosi en un avió, viatjant, no? Quan viatjava molt,
I al cap de poc em vaig fer el genoma i el primer que em va sortir, vés en compte amb els avions que pot tenir una trombosi. Bé, moltes gràcies, Jaume. I ara una pregunta per la Vanessa. Bé, han sortit els fòssils de Serinyà. Jo molt content que surtin. A Serinyà no només hi ha gravatians, sinó que tenim molts fòssils posteriors, alguns ben datats, no? T'ho dic per si t'interessis també. Oh, i tant. Home, aquí has de fer, heu de fer tots els negocis aguts i per a ben bé. Sí. Perquè mentre ell explicava, jo pensava què faríem els arqueòlegs sense els genetistes, no? Perquè, esclar, s'obren unes possibilitats immenses, com això dels estudis de parentiu i veure el moviment, aquest moviment que hi ha hagut durant tota la prehistòria de Munt i avall, de gent movent-se bé. Però ara la pregunta era, com ho veus, la mandíbula de Banyoles? Podrem... Sé que hi estàs interessada. Sí. Quines són les perspectives? Quines possibilitats hi pot haver de que, si poguessis extreure genoma, que ràpidament podries saber si es tracta d'un home modern? Sí. Jo crec que esa és la pregunta clave, no? Que sí. La genètica responda si està d'acord amb la morfologia, com ha contat Jaume, o no, en este cas. I, además, és un test que... por mucho que sea muy poca la información que podamos recuperar, se hace muy rápido, porque neandertales son como los primos lejanos de humanos modernos, entonces los tests normalmente no salen o A o B, no hay intermedios. Entonces, con muy poca información, esa pregunta se podría responder. Ahora es, creemos que está datada unos 60.000, ¿no? Porque hay varias dataciones. Hay varias dataciones. Claro. También hay de 40.000. Yo creo que podría ser factible porque en la península ibérica el récord está en la cima de los huesos, donde se han extraído no solo el genoma mitocondrial, sino pequeñas secuencias nucleares. En la cima de los huesos no hay tampoco consenso en la fecha, pero estamos hablando de pre-neandertales, es decir, de 400 para atrás, 400.000. Si la mandíbula de Bañolas es o bien un humano moderno o un neandertal tardío, digámoslo así, las posibilidades de recuperar algún fragmento de ADN nuclear, yo creo que sí que existen y que habría que probarlo. Así que, qué bueno, y que estamos muy contentos de poder hacerlo. Ara recordo fa pocs dies llegir una revista de divulgació d'arqueologia francesa, la revista Arqueologia, i hi havia un resum dels teus treballs, del teu article, hi havia un mapa d'Europa, i a la península ibèrica només hi havia un sol punt senyalat, Serinyà. Toma, ja. Además, aquí que hay muchos arqueólogos, a mí me gustaría lanzar la pregunta al aire de si es posible que podamos ir tan atrás con la presencia de humanos modernos en la península ibérica, este arte paleolítico que se ha atribuido en la península ibérica a los últimos neandertales, igual... No sé qué pensáis, si podrían ser humanos modernos que no hemos llegado a encontrar porque estamos yendo muy atrás. Sí, és veritat. Entonces, pues bueno. Sí, els neandertals cada vegada són més... Perdó, si l'home modern cada vegada és més antic, ja no serien neandertals les pintures aquestes que se'ls atribueixen. Puede ser. ¿Por qué? Por ejemplo, en Bulgaria, en la cueva de Bachukiro, siempre se había definido como el Bachukirian, como un tecnocomplejo de transición. Había estudios que decían que podían ser los últimos neandertales, otros que decían los primeros humanos modernos. A través de ADN esa pregunta la hemos podido responder y estos individuos que están asociados a ese tecnocomplejo son humanos modernos. Entonces es una pregunta que con Bañolas yo creo que se podría resolver, o intentarlo al menos. Qué bien. Dígame, Julia Maroto, que se espera. Sí, sí, Julia, si nos estás viendo. Bé, obrim el debat, si el públic vol fer preguntes o els... Els ponents. Ningú no s'anima? Vinga. Bona cert. Bona cert, i sí. Felicitats perquè ha sigut, jo estic absolutament impactada. Jo del que, ara que estàveu parlant d'aquí de Bañolas, es pot fer encara una mostra, o sigui, agafar una mostra? Perquè el problema sempre d'aquestes anàlisis ha sigut la qualitat de la mostra, la dificultat de la mostra. Explica alguna cosa d'això. Després tinc més preguntes, però... Vale.
El permiso o no permiso nos lo tiene que dar patrimonio, eso es lo primero, sobre todo con el acuerdo del arqueólogo y luego con un permiso de patrimonio. Lo que sí que se puede comentar es que cada vez estamos siendo más mínimamente invasivos y para generar lo que nosotros llamamos bibliotecas genómicas, con solo 20 miligramos de hueso ya somos capaces. Con 20 miligramos de hueso podemos llegar a generar un genoma. Y para que os hagáis una idea, si hay arqueólogos aquí, supongo que habréis mandado dataciones de radiocarbono. Normalmente te suelen pedir medio gramo de hueso. Si son amables, puedes llegar en ciertos laboratorios hasta 200 miligramos de hueso. 200 miligramos versus 20 miligramos, ya os digo que es mínimamente invasivo. Normalmente usamos microtaladros de dentista y podemos perforar la raíz y acceder a la cavidad pulpar sin estropear la pieza, digámoslo así. Es decir, se puede seguir musealizando sin que parezca que se ha llegado a muestrear. ¿Contaminación en el ADN antiguo? Bueno, si quieres... Sí, no, tú, no, por favor. Siempre la va a haber. También lo que cada vez estamos avanzando más son en herramientas bioinformáticas para detectarla y no tenerla en cuenta. Entonces, contaminación tenemos siempre, porque no hay ninguna cueva o ningún yacimiento que se haya excavado en condiciones 100% estériles. Y porque la contaminación no solo la ponemos nosotros mismos, sino los microorganismos que hay en el suelo también tienen ADN, el sedimento también tiene ADN y todo este ADN lo estamos viendo cuando secuenciamos. Lo que hacemos es, con herramientas bioinformáticas, separarlo y no analizarlo. Araceli, eso, es que esto pot semblar difícil, però fan unes virgueries increïbles. Cada tros que seqüencien, si ha estat contaminat o no, poden reconèixer-ho amb una seqüència de 100 prens de bases. És a dir, el que... Tu perquè eres modesta, però jo ho cuento. Tens la seqüència així. I llavors, en les puntes d'aquestes, si hi ha deteriorament, que vol dir que és antic, l'agafen. I si no hi ha deteriorament, el deixen, perquè vol dir que és contaminat. És a dir, fan virgueries, cada una de les seqüències poden saber si és antiga o és moderna. Bé, més preguntes? En primer lloc, per felicitar-vos, ha estat una sessió inicial d'aquests dijous fantàstic, d'aquests dimarts a l'IEC fantàstica, us agraeixo molt la vostra participació. Hi ha tantes dades que haurem de reflexionar i repensar-les una mica, sobretot amb l'aspecte demogràfic. La intervenció de la Vanessa ha sigut espectacular, marcant molt bé el que serien aquests moviments demogràfics i contactes entre grups genètics que es van donant. Com a persona que m'ha agradat molt de treballar amb el neolític i així, tant pel Jaume com per la Vanessa, s'està marcant molt, diguem, aquest impacte que té aquesta transformació. Però clar, és una transformació no tan demogràfica, o que a més de la transformació demogràfica també n'hi ha una que seria econòmico-social, per d'una manera. I aquesta és, com a historiadors, és la que a nosaltres ens interessa remarcar. Però el que està molt bé és que els indicadors paleogenètics la marquin també. Sobretot he pensat en les imatges que has ensenyat, Jaume, d'aquelles gràfiques que es veu perfectament bé. No? I llavors, jo crec que això, diguem-ne, doncs quines serien les línies cap a on hem d'anar amb aquest paleogenètica per aquest moment de transformació tan gran? Perquè d'alguna manera sembla que ja tenim bé la caracterització del genoma o s'està a punt d'aconseguir i per tant ara cap a on aniríem? Cap a nous micromoviments de població a l'interior de les grans àrees, per exemple, perquè queda, no ho sé, són preguntes que m'han sorgit escoltant-vos a tots dos. En poblacions actuals, diguem-ne, ho tenim, diguem-ne, depèn de la regió on estem, som capaços de fer coses més fines o més vastes. Per exemple, Europa.
Europa, després dels fenòmens que ens ha explicat ella, ha quedat molt més semblant al que és Europa del que havia sigut mai. Amb la qual cosa, en l'actualitat tenim més dificultats. Nosaltres sempre diem que podem col·locar una seqüència a 500 quilòmetres. Bé, això no m'ho facis demostrar perquè no puc. Però és una idea de dir, si jo agafo un pèl teu, doncs et podré situar dintre de la regió aproximadament això. Si te'n vas a altres llocs, a Àsia o a Àfrica, pots situar molt més finament. Perquè hi ha més estructuració de poblacions. És a dir, no hi ha hagut la planxada que hi ha hagut genèticament amb els moviments que ens ha explicat. La planxada aquesta, que especialment la planxada aquesta neolítica, ha produït que les diferències siguin petites. En canvi, en altres llocs continuen conservant diferències més grans, no? Ara, si em preguntes Orient Mitjà, no t'ho sabria dir en aquest moment, hauria de mirar-ho, però en general a Àsia i a Àfrica serien molt més grans. Per exemple, doncs, a la Índia podem convocar molt més finament les seqüències, no? O, per exemple, si són seqüències de gitanos, per dir una subpoblació que hi ha dins d'Europa, aquests els situes amb una precisió quasi absoluta. En el temps, ho heu de dir vosaltres d'on te l'heu tret, saps què vull dir? Si l'has excavat o no, m'entens? O has de fer un carboni 14, m'entens el que vull dir, no? Totalment. Amb això sou vosaltres que teniu de dir això ho he tret de tal lloc. No, nosaltres no ho podem pas veure. No ho podem pas veure. No sé si estàs d'acord. Sí. No. Absolutament. No, tot el context és arqueològic, és 100% arqueològic. És a dir, la Vanessa té una seqüència i li has de contextualitzar. Li has de dir, això és Gravatià. Saps què vull dir? Perquè és que si no, no... Lo bueno de la arqueología es que permite abrir estas ventanas en el tiempo y nosotros lo que hacemos es leer los genomas. Pero necesitamos un orden en el tiempo para poder explicar el proceso demográfico y eso pues lo hace la arqueología. Una de les coses que m'agradaria recalcar-vos és que quan, si alguns recordeu de fa 20 anys o així, quan explicaven coses semblants, jo vaig treballar amb aquestes coses fa molt temps, abans que hi hagués el DNA antic, i llavors si els gràfics que jo feia servir eren de poblacions, els gràfics seus són d'individus, clar. El guany que això representa és brutal. Jo recordo el primer dia que vaig veure un gràfic d'individus. I jo dius, ostres, s'obre? Clar, perquè és que una població era agafar tots els individus que ella té i promitjar-los. I ara la gràcia que té, diu, no, n'hi ha un que ha vingut de fora. Clar, això abans no ho veien, en absolut. Sí. Jo penso que és amb el Caucas, també, perquè el Caucas és una regió que havia quedat oblidada i no controlava les atxes d'aquella vegada. Jo encara voldria una curiositat que tinc. Hem vist com... Ai, ja... Araceli vol parlar més. Havies demanat una altra paraula, sí. No, parla. Bueno, a mi també em preocupa el cost d'aquests anàlisis. Evidentment, a Catalunya tenim jaciments superbons. O sigui, jo el que he vist és que hi ha poc representat a Catalunya i els jaciments són al·lucinants. Però al·lucinants, o sigui, vull dir que és, entre nosaltres podem donar exemples que serien superinteressants poder conèixer tota aquesta problemàtica i fins i tot la estructura social. I això també ja té, vull dir, estudiar-lo juntament amb els moviments que hi ha de materials. O sigui, vull dir, per exemple, el tercer mil·lenni és superinteressant i tenim encara molts... O sigui, el carboni 14 ha permès situar els moments, les poblacions, o sigui, veure si realment són diferents o no, jo crec que no, majoritàriament, però això sou vosaltres qui ho podreu confirmar.
Hi ha també, del tercer mil·lenni, per exemple, hi ha l'estructura de la Sagrera, que hi ha 200 i pico individus enterrats, entens? O sigui, vull dir, sense molts marcadors, però no són campaniformes. Haurien de ser també de neolític final. Hi ha jaciments superimportants per contrastar cultures. Ho dic perquè, bueno, o sigui, nosaltres propostes mil, eh? Ah, pues, o sea, i el que nosotros también estamos encantados. No, i bueno, sí que... la preocupació sempre és el cos. I després les anàlisis aquestes sobre alguna peça, sobre dents o sobre què se fan. Lo que se ha hecho es estudios y se ha visto que el hueso petroso, es decir, la parte interna del temporal, es el mejor. Si no, vamos a diente. Lo que tiene de bueno el diente es que como es la cavidad pulpar ha estado irrigada por vasos sanguíneos, si ha habido sepsis, es decir, una infección sistémica que ha matado a ese individuo, no solo recuperamos el genoma del individuo, sino también de patógenos. Entonces, normalmente hacemos un balance. En restos prehistóricos, si nos vamos a Gravettiense, lo que haya, y lo probamos absolutamente todo. Ya cuando tenemos individuos enteros, intentamos ir o bien al petroso o bien al diente. És que el vostre discurs, o sigui, se fica molt amb la gent i en moviments de població, però també hi ha moviments d'objectes, o sigui, hi ha el comerç, amb la qual cosa, o sigui, és calibrar el pes de cada cosa. Bueno, jo l'he trobat superinteressant, eh? O sigui, jo ja estic aquí que... Y respecto al movimiento este de objetos, lo que a mí también me gustaría llegar a conseguir con la paleogenómica es desencasillar estos grupos culturales, porque estoy segura que ha tenido que haber contactos no solo de objetos, sino incluso llegar a encontrar parientes que a uno se le ha definido como campaniforme y al otro se le ha definido como no campaniforme, pero en realidad pues son primos. Entonces, este tipo de discursos es por donde me gustaría a mí encabezar las investigaciones, es decir, más microestructura, contactos entre grupos que siempre se han encasillado culturalmente como grupos muy cerrados. Yo no es una vez de auxilio. A mí siempre los socios me han preocupado muchísimo la conservación de los socios a los museos y a los magatzems. Sí, es muy importante. Eso es básico, porque para donde no solamente lo que surge ahora, sino tornar a hacer análisis importantísimo, muy importante. Això m'ha obsessionat sempre. Sí, sí, és molt necessari. I són molt... Bueno, són molt problemàtics. Això és ficar... O sigui, aquesta obsessió ha dedicat també al món dels museus. Sí, jo crec que sí. I ara només dir-vos que Diana Aigues s'incorporarà aquí amb nosaltres i, per tant, Aigues el punt de contacte per aquest tipus d'estudis. I esperem que floreixin dintre del que és el nostre laboratori actual. Hi ha un laboratori ben equipat per DNA antic i en l'Institut Nou ja serà Hollywood, espero. Bé, jo faré una última pregunta a tots dos. Hem vist, ens ha explicat la Vanessa, que hi ha moments com l'Aurinyacià que hi ha un fòssil a Europa. Sí. N'hi ha poc. Però també sabem que en un jaciment, en una cova, els aurinyacians, que varen viure, encara que no hi hagin deixat els ossos, orinaven, defecaven, els hi cabien els cabells, els hi cabia la pell, i per això es troba ADN en el sediment. Per exemple, la cova de l'Arbreda ens ha fet saber que troben ADN en diferents nivells. No? Quin futur té això? Porque como dices, estamos limitados por el registro óseo o el registro arqueológico, pero sí es verdad que de los sedimentos se está recuperando ADN. El problema que tiene es el filtrado que tenemos que hacer nosotros de los datos, porque claro, ¿qué es contaminación? ¿Qué no? ¿Cuántos individuos están representando el pool de secuencias que estamos encontrando? Pero yo creo que el futuro también va por ahí, porque no sé si habéis visto el estudio de la cueva de Denisova, que en base a diferentes niveles se sabe que ha habido una ocupación neandertal o una ocupación de Denisova. Entonces, cosas así para saber qué nivel es realmente aurinyaciense, cuando, por ejemplo, tampoco hay ningún hueso para datar
o no hay ningún fósil guía que digas, ah, pues es que es una punta de la gravet y entonces es gravetiense. A veces estas cosas no pasan en los yacimientos y para eso yo creo que el sedimento sí que es muy prometedor. De moment, amb les tecnologies actuals, els llocs més freds han donat meravelles. Ja han pogut reconstruir tot l'ecosistema, animals, plantes, tot, tot, tot. Els llocs més calents, tecnològicament, cada vegada estan apretant més i estan aconseguint més bons resultats. Jo penso que això s'acabarà aconseguint molt bons resultats. Mm-hmm. Alguna pregunta més? Si no n'hi ha cap més, ja passem de l'hora, donarem per acabat. Moltes gràcies als ponents i al públic, eh? Ha estat una sessió molt constructiva.